sobre la nova pista d'entrenament coberta a l'Estadi Atlètic d'Igualada. La CUP insta el govern d'Igualada a fer un pla de recuperació de la memòria històrica. Flors i activitat comercial protagonitzen el tercer Primavera Shopping de Masquefa. L'Estadi Atlètic d'Igualada ja compta oficialment amb una nova pista d'entrenament que ofereix la possibilitat d'entrenar sota cobert diferents disciplines de velocitat i salts. L'edifici té aproximadament 80 metres de llargada i s'ha aixecat a tocar de la pista de competició. L'alçada de l'edifici és de 5 metres amb una estructura metàl·lica. Des del Club Atlètic Igualada es valora molt positivament aquest nou espai que donarà un impuls important al club. Com a president del CAI, puc assegurar que poder gaudir d'aquesta recta coberta ens ha de permetre donar un impuls molt important al club, tant pel que fa a l'escola esportiva, que és l'ànima i la màxima finalitat de la nostra entitat, i que tindrà a l'hivern un lloc on entrenar els dies de pluja i de fred, com també pels atletes més grans, que veuran millorat el seu rendiment esportiu al poder disposar d'una instal·lació de gran qualitat. L'equipament, que ha suposat una inversió propera al 500.000 d'euros, afegeix 790 metres quadrats de nova superfície d'entrenament coberta, amb un tartan de 60 metres de longitud destinat als entrenaments de velocitat i tanques. Inclou, a més, un fossar pel salt de llargada i un espai per entrenar el salt d'alçada. Per l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, aquest nou espai és l'inici de la modernització d'aquestes instal·lacions, que seguirà amb el canvi del tartan exterior de l'estadi a inicis del 2019. Que això és forma part de la primera pedra de la modernització d'una ciutat que ja a nivell esportius era molt bona, és molt bona, però que ara requeria un seguit d'inversions que el facin encara més potent. I per tant, aquesta recta coberta reclamada pels atletes d'aquest club, del Club Atlètic Igualada, però també pels seus entrenadors i sobretot per la seva junta directiva, jo penso que és prou important. Properament, és els propers mesos, això vol dir a principis, inicis de l'any vinent, es canviarà el tartà d'aquest estadi. Per tant, una reivindicació històrica també, aquest tartà té gairebé 20 anys i per tant requereix d'aquesta renovació i per tant que sapigueu que l'Ajuntament d'Igualada ja té previst fer aquesta remodelació immediatament. Es licitarà l'obra a principis del mes de gener, per tant que sapigueu que això serà una realitat ben aviat. Amb la posada en marxa d'aquesta nova instal·lació, també s'ha signat un conveni amb el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, que permetrà que els seus atletes facin ús d'aquesta nova instal·lació que posa la ciutat d'Igualada a nivell europeu pel que fa a aquest tipus d'entrenaments. També serà una instal·lació que posarà Igualada en el mapa de les ciutats referents a l'atletisme català i del conjunt d'Europa. Mireu, a Catalunya l'esport és una de les activitats que té més practicants. Tenim 3 milions de ciutadans que fan esport i que fan moltes disciplines, amb el futbol al capdavant, però no tothom fa futbol, ni molt menys, sinó que hi ha molts altres esports que són potents a Catalunya i algun en concret que està en una línia ascendent claríssima. Quin és aquest? Doncs l'atletisme, el running. Cada cap de setmana hi ha milers i milers de persones que es calcen les sabatilles i surten a córrer. Això és l'atletisme popular, l'atletisme de tothom. Però de tota aquesta base de gent que té ganes de sortir al carrer i córrer, doncs hem de seleccionar els que tenen les millors habilitats per poder també anar a competir i algun dia doncs, portar el nom d'Igualada o el nom de Catalunya en uns europeus, en uns mundials, en uns Jocs Olímpics. Aquesta instal·lació i el fet de que sigui la més moderna i la més nova de Catalunya doncs fa que des del govern de la Generalitat i també en aquest cas des del CAR de Sant Cugat, no sé on tinc el director, el Ramon Terrassa, doncs que ens ha fet veure des de la Secretaria General de l'Esport que no podíem, diguem, no veure-la ni no mirar-la aquesta instal·lació, sinó que l'hem de posar al servei del millor atletisme que es generi a casa nostra. Aquesta intervenció s'emmarca en el Pla Integral de Modernització dels Equipaments Esportius Municipals iniciat per l'Ajuntament d'Igualada el 2016 i que té per objectiu posar al dia les instal·lacions esportives municipals, renovant-les i ampliant-les per assolir també la distinció de Ciutat Europea de l'Esport de l'any 2019. El grup municipal de la CUP presentarà al ple de maig de l'Ajuntament d'Igualada una proposta mitjançant una moció per tal d'instar el govern a desenvolupar un pla de recuperació de la memòria històrica de la ciutat. Els cupaires consideren que el govern de Marc Castells actua amb passivitat i dispersió en relació a qüestions de recuperació de memòria històrica local i recorden que la preservació de la memòria històrica d'un país és l'expressió de la seva llibertat. Els cupaires retreuen al govern de Marc Castells la manca de l'articulació d'un conjunt d'accions de govern destinades a la recuperació de la memòria històrica local.
una tasca que actualment és realitzada per iniciatives personals i la Biblioteca de la Memòria. En un comunicat de premsa, la CUP assegura que l'Ajuntament d'Igualada hauria d'esdevenir un actor principal en matèria de recuperació de la memòria històrica local, com ja fan altres municipis de Catalunya. En el mateix text, insten el govern de la ciutat a engegar un pla municipal de recuperació de la memòria històrica d'Igualada, amb l'objectiu de fer difusió dels coneixements adquirits a la ciutadania, especialment als col·lectius més joves. En aquesta mateixa línia, la CUP demana que s'intervingui tota la simbologia franquista i antidemocràtica encara existent a la ciutat d'Igualada, així com la construcció d'un monument per a totes les persones d'Igualada represaliades i víctimes del franquisme. A banda, la CUP també instarà el govern de Marc Castells a establir la plaça 1 d'octubre davant l'Ateneu Igualadí per commemorar el referèndum del dia 1 d'octubre a Igualada i també per commemorar totes les persones que han lluitat i segueixen lluitant pels principis democràtics de llibertat, igualtat i fraternitat. Masquefa ha viscut aquest diumenge 27 de maig la tercera edició del Primavera Shopping, que ha omplert de flors, ofertes i promocions als comerços del municipi. L'activitat s'ha consolidat com un dels reclams comercials del municipi durant la primavera. Els visitants de Masquefa han pogut gaudir d'un espectacle olfactiu i visual gràcies als diferents aparadors decorats amb motius primaverals. I també Masquefa s'ha decorat amb flors i diversos elements ornamentals. L'activitat de la jornada s'ha complementat amb diverses propostes lúdiques i festives, amb maquillatge artístic pels més petits, activitats a càrrec dels gimnasos de Masquefa, exposicions, inflables, contacontes, xocolatada i actuacions musicals amb animació infantil.